Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Molt bona tarda. Encara reaccionant després del que va succeir ahir, aquella invasió del plató per tota una sèrie de gent que està organitzant, doncs, un acte commemoratiu per a l'estiu vinent pels 25 anys de Minut 91, pels anys que porto com a professional. La paraula és gràcies i molta satisfacció també per veure que hi ha tanta gent que m'estima, que m'aprecia. Realment van ser uns moments d'emoció, em vaig quedar bocabadat, estat de xoc, que es diu, i avui, doncs, poc a poc, he anat assimilant tot el que va succeir i com ho tenien de tramat, sense que jo, doncs, tingués cap tipus d'informació al respecte. Gràcies de nou a la gent que organitza aquests actes commemoratius i a tota la gent que durant el dia d'avui d'alguna manera també, doncs, us heu manifestat i us heu afegit a les felicitacions després d'esta jornada, que serà difícil oblidar perquè professionalment, doncs, rebre un reconeixement així i quan menys te ho esperes té molt de valor, sobretot a nivell professional, però també a nivell personal. Anem a repassar la jornada. Ens falta comentar la tercera catalana i la quarta, com ho fem en dimarts. Recordarem els resultats i la classificació de la tercera: Masdenverge 2, Roquetengu, Perelló 2, Santa Bàrbara 2, Ametlla 0, Amposta 1, Camarles 3, Godallu, Jesús i Maria 3, Catalunya 0, Alcanau, Flix 2, Xerta 1, Pinellu i Tortosa Ebre 2, La Cava 3. Amposta líder 34 punts, seguit pel Flix amb 26, Perelló 25, La Cava 24, Masdenverge 21, també 21 l'Ametlla. Rectifiquem el gràfic: Jesús i Maria 18, Roquetenc 16, Camarles 15, Santa Bàrbara 14, Alcanar i Xerta 11, Tortosa Ebre 10, Pinell 9, Godall 5 i Catalunya tanca la taula amb 4 punts. Presentem ja els convidats d'avui. Carlos Gilabert, president de l'Amposta, molt bona tarda. Bona tarda, Michel. Jordi, jugador de l'Ametlla, molt bona tarda. Bona tarda, Michel.
Hem de començar parlant d'un partit que en principi es va plantejar la suspensió, finalment no va ser així, es va acabar jugant tot i les adversitats meteorològiques que existien a l'inici de la confrontació. Sí, va ser un partit al qual feia vent i ja donàvem vent. Divendres va rebre la trucada de Rafael, president de la Mella, i que donava molt de vent per al dissabte. I bueno, vam quedar que ens parlaríem i bueno, vam mirar que el diumenge no donàvem vent. Vam dir de poder jugar el diumenge, però ens marxaven jugadors. Llavors vam quedar que per a dissabte pues, veríem al camp. Quan vam anar al camp pues, feia molt de vent. Ells no volien jugar perquè feia molt de vent, van proposar pues, a treballar el diumenge, van proposar l'altre dimecres i l'altre dissabte, que és quan se podria acabar el pont, però tampoc els anava bé i bueno, nosaltres vam decidir jugar i l'àrbit també va dir que jugar, pues, a jugar. Jordi, van haver interessos? Cadascú tenia els seus? Sí, jo per mi sí. Ja dic, jo per mi penso que el vent va quedar en segon pla i que aquí doncs la decisió de jugar o no jugar, en aquest cas la decisió dels dos equips, de jugar o no jugar, doncs, la va marcar les numeroses baixes que tenim nosaltres i al final doncs, se va decidir jugar i ja està. Els primers 20-25 minuts marcats pel vent, molt de vent, moltíssim, no es podia jugar, i amb la gran sort doncs, que a partir del minut 25 o 30 baixa el vent i es pot veure mitjanament bon partit. Bé, per tant sí que hi havia interessos, a més del vent que realment existia. Sí, interessos ja no només d'això que et comentava, sinó pues, que per nosaltres que vingui a l'Amposta al nostre camp és un dia gran, marcat al calendari, i és un dia de ficar molta gent allà al nostre camp, de poder-li competir pues, de tu a tu, com ja es va competir els dos partits de l'any passat, i com a jugador també et dic que és un partit molt xulo de jugar i doncs que va quedar pues, una mica deslluït. Va crispar d'alguna manera a l'Ametlla el fet de que no se suspengués el partit? Va crispar perquè nosaltres com a jugadors feia molt de temps que no jugàvem amb este vent. El vent que feia a l'hora que es pren la decisió i vam veure, no una temeritat, però vam veure que, ja et dic, que no es decidia allò pel vent. I a partir d'aquí pues, a canviar-se, a calentar i a jugar sense cap problema. És un partit molt important per a l'Ametlla, per tal de reduir distàncies respecte al líder, tindre al·licients, poder ajustar la classificació i poder anímicament fer un salt de qualitat, clar. Sí, hem tingut una primera volta, o estem tenint una primera volta marcada per les baixes, s'han anat traient tots els punts que s'han pogut, però al final si vols aspirar a estar enganxat a la part de dalt, saps que aquests partits fan enganxar-ho tot, no fan, doncs, si en aquest cas perdent l'Amposta ja se'n va del segon a 8 punts, sí que queda molt, però els resultats que està traient pues, serà molt difícil poder-li retallar aquests 8 punts i sabem que doncs, prendre-li punts a l'Amposta passa per aquests partits. Molt bé, veurem un ampli reportatge de la confrontació marcada pel vent, sobretot a la primera meitat. Abans, però, són uns dies complicats per als caleros. Ens ha deixat arran d'un accident laboral a Abraham als 43 anys. Hi va haver consternació la setmana passada i encara, lògicament, ara a l'EA. Sí, Michel, l'EA a tot el poble, ja no només a nivell de futbol o a nivell de cofradia, que ell era mariner, era pescador, a nivell de tot el poble, la mort no és mai una bona notícia, però si al damunt ve sobtada i en un xic de 43 anys, pues te pots imaginar com està el poble encara a hores d'ara. Jo com a representant del club pues, avui donar les gràcies a totes les Terres de l'Ebre pues, perquè ens han fet arribar moltes mostres de suport i moltes mostres de carinyo i també doncs, aprofitar per a donar
tot l'ànim del món a la seva família per aquests moments que, la veritat, són molt i molt durs. Ens afegim, com va fer la setmana passada, les condolències. És trist haver de parlar d'aquesta mena de notícies. Per desgràcia, pues, s'ha de fer i hem de recordar l'Abraham pel seu carisma, que era molt. Sí, així mos ho ha demostrat ara, inclús estos dies, tothom que t'ha fet arribar companys d'altres equips, companys que han jugat algun dia en altres o companys que s'han enfrontat a l'Abraham, mos han fet arribar doncs, que un crac, com dia ell, un crac dins del camp i fora del camp. Capità algunes temporades, segon entrenador més tard, també en l'època de l'Ivan. Un crac mitjà. Abraham, que va ser jugador de l'Ametlla i de l'Ampolla, pues, des d'aquí la condolència, com he dit anteriorment, i una abraçada molt forta per tota la família. Anem ja a veure el resum, ampli resum de la confrontació. Lògicament abans es va fer un minut de silenci en record a l'Abraham. Emotiu minut de silenci, tot i que en aquell moment pues, ja es pot comprovar la tarda que feia l'Ametlla. Sí, ja es veurà a l'hora de sacar el porter. A partir de que es decidís jugar, aquí cadascú juga les seues armes. Qui juga a favor de vent sap que ha d'anar a per totes. Qui juga en contra de vent, pues, se tardarà a sacar, com ara veiem a les imatges, el que saca una falta, el porter quan sacarà de porteria. Bueno, a partir de que juga amb vent ja se sap, cadascú a lo que domina. A l'emposta de Carlos li va costar lògicament sortir de la seva àrea perquè tenia el vent en contra al primer temps. Sí, la primera part jugàvem contra vent i pues, bueno, costava sortir perquè ets... No pots jugar en llarg, llavors ells te venen a pressionar més amunt i sortint la pilota jugada pues, te costa més. I estaven, bueno, pràcticament tota la primera part van estar dalt, però tampoc jo no vaig sentir una sensació de perill. Estaven al nostre camp, però no... Jo crec que nosaltres estàvem molt ben posats, molt ben col·locats, moltes ajudes, i no vaig sentir sensació de perill. Bé, tenir a favor un vent huracanat no sempre és el més aconsellable o el que més pot beneficiar. El que està clar és que, tot i jugar molts minuts a camp contrari, Jordi, crear ocasions clares us va costar molt, potser també jugàveu un pèl precipitats. Bueno, jo crec que hem de partir de la base que som dos equips a qui ens agrada tindre la pilota i a qui ens agrada jugar a futbol. Llavors, un vent així no pot beneficiar mai de la vida a cap dels dos equips. A partir d'aquí, pues bueno, nosaltres sabíem que l'emposta replegaria bé. Al final te deixen molt poc espai entre línies i tu el mínim espai que tens l'has d'aprofitar per acabar la jugada. I així va ser, pues bueno, amb la mala sort de que ben poques arribades ha d'intervindre el seu porter. Com es pot comprovar? L'emposta que juga replegat, que ha de fer-ho perquè té el vent o l'huracà, que en aquell moment podríem dir que existia, ho té en contra, però fa la seva primera arribada, avisa aquí Carlos, i en la segona, al minut 44, tot i haver jugat, com deia, pràcticament tot el primer temps a la vostra àrea, al minut 44 l'emposta que s'avança en el marcador, jo diria que fruit d'esta dinàmica que porta. Sí, al final la dinàmica que estem portant és molt positiva i possiblement en una altra situació pues, el que ara et va dins pues, t'aniria el pal i fora. Llavors, pues, bueno, ara ho hem d'aprofitar i hem de continuar. Seguim veient imatges de la primera part i del que parlàvem, no? Era gairebé un atac i gol dels Caleros, però faltava poder precisar que, com he dit abans, no és fàcil. No és gens fàcil, Michel. Una cosa és que hi hagi una mica de vent i puguis aprofitar-te d'este vent per a que la pilota t'agafi més potència que menys,
però este vent és que lo mínim xut te marxava per dalt de porteria. Sí, ho podem comprovar, s'intentava, però que no podia arribar-se amb claredat perquè les dificultats existien. Llavors també amb l'àrbitre es va crispar bastant. Bueno, més cap al final del partit que al començament, podríem dir. No va acabar d'agradar la seva actuació? No massa, però bueno, també era un partit complicat d'arbitrar. Bé, i al final, qui acaba decidint que es jugués? L'àrbitre? Sí, ell fa una trucada, no sé a qui, i diu, pues, surt del vestidor dient que es juga, que per ell han jugat. Pues bueno, al final la decisió, si no es fiquen els dos clubs d'acord, que en este cas no ens ficàvem d'acord, va dependre l'àrbit i l'àrbit va dir que es jugués. Carles, tot i tenir el vent en contra, no consideraves que estàveu patint? No, la veritat és que en la primera part, quan més vaig arribar a patir, va ser els corners que van tindre. I després, en jugades, que és el que ha dit Jordi, en qualsevol xut se te'n va i se te desvia en seguida. Possiblement vaig patir més els 10-15 últims minuts de la segona part que en la primera part. Però el que acabem de veure, no? Esta jugada, la falta, la pilota que passeja per davant la porteria i no la pot pescar ningú. Estarà bona. Esta falta era bona, llàstima que no van poder entrar bé. Ho estàveu intentant, però sense poder generar pues, ocasions molt clares. Després el vent va parar, és cert, i a la segona part diríem que ja entrava dins de la normalitat, però al primer temps el tenia a favor el conjunt calero i aquí pues, la seva insistència per obrir el marcador, tenint en compte que quan tens el vent a favor l'has d'aprofitar per a intentar obrir la llauna i per a intentar agafar avantatge. Sí, nosaltres teníem clar que havíem d'anar per feina, que diem allà, i aprofitar pues, este vent per encauar a l'emposta, i de fet així es veu a les imatges que a la primera part ells aconsegueixen sortir del seu camp pues, dos o tres jugades, amb la gran mala sort doncs, que una de les jugades és la del gol i fa que marxen a favor del marcador. Clar, arriba al descans, després de les dificultats de jugar amb el vent que feia, haver-lo tingut a favor, haver jugat a camp contrari pràcticament tota la primera part i que arribés al descans amb 0-1, complicat, eh? Sí, perquè la idea és almenys marxar tu amb el marcador a favor o com a mínim marxant l'empat, i en una contra que surten, que és esta, me sembla, sí. Ve el gol d'ells, mal rebuig i gol. Sí. És una jugada amb rebuig que parlem de les dinàmiques, Jordi no. Sí. No, sí, les dinàmiques, doncs, nosaltres ho notàvem l'any passat i el vestidor ho parlem sempre quan vam agafar aquella ratxa, que al final te trobes partits que tens la sensació que t'acaba entrant la pilota sola, i l'emposta pues, en este cas té un pèl de sort. Nosaltres li reclamem una falta prèvia al mig del camp, en un salt de cap on té el nostre jugador té la posició guanyada, no sé si s'ha vist a les imatges. Sí, sí que s'ha vist, sí. L'acció anterior. Esta és molt... Esta és una de les més clares, podríem dir, no? Juntament amb la falta anterior comentada. Jugador marbrull que em va portar molts mals de cap. La baixa amb Arbrull i la vull agafar amb l'empeine, l'agafa a l'exterior i m'agafa l'efecte cap a fora, sí. I se me'n va d'un pam. De dins a fora, però va ser potser l'ocasió més clara del primer temps. Sí. Ja hem comentat les dinàmiques, l'emposta està de dolç i s'avança en el marcador en mig de les adversitats i havent trepitjat poc l'àrea rival, una acció de més carregada de rebots, en què la jugada prèvia va ser protestada pels locals. Carlos, el 0-1 al descans entenc que el celebràveu de gran manera.
Home, el resultat era molt bo. Al final, antes de començar el partit, ho estàvem parlant. El primer que marque, pues, té moltíssim fet, perquè el partit, pues, tal com estava el de vent, sempre venia a feo. Segona part, ja el vent va baixar, ho hem esmentat. Sí, aquí es pot jugar millor, tot i que aquí és el vent que et comentava abans, de que la pilota sola t'agafa potència, però en este vent se pot jugar perfectament. I ja és més un partit disputat de tu a tu. Es va intentar, amb els minuts van haver decisions arbitrals que no us van acabar d'agradar, les protestàveu pràcticament totes. El partit que va entrar en una dinàmica que no us va beneficiar. No, al final has de jugar també les teues armes, has de fer sortir una mica a l'emposta de... L'acció, perdona Jordi, la veiem repetida. És Emma. Des de terra, pues, podria estar al límit, eh? Al límit va ser, sí, perquè arriba primer, no sé si ha arribat a tindre el control de la pilota, i aquí el que cau se li enganxa, a la cama. Estaria dins l'àrea, eh? Quan sí. Parlo del límit, em sí. Refereixo a dins l'àrea, ja era un moment en dinàmica de protestes, ho podem observar, bueno, hi havia disconformitat, el gol també que no arribava, tot i que estàveu insistint, que havíeu assumit riscos, més adversitats. Sí, al final, pues, estàs perdent 0-1, estàs jugant a casa, veus que l'emposta no t'acaba de dominar com podria dominar altres partits i veus que tens opcions de rascar algun punt. I això, pues, fa créixer el nerviosisme, la tensió i fa, doncs, pues, que per mi mos equivoquem en aquest tram de partit, fa sortir massa de sí, de reclamar massa l'àrbit. I nosaltres també el que ens convenia aquí en aquests minuts era poder jugar i tindre ocasions. Carlos, en aquell moment, com valoraves la situació del partit? Estava 0-1, però és un resultat incert. Sí, és un resultat molt apretat. Ells, com estem veient, pues, continuaven apretant. El vent havia baixat una mica, però tampoc acabes de jugar còmodo. I, bueno... continuàvem a la lluita, ens van ficar el mono de faena i, com he dit abans, com a conjunt d'equip, pues, vam treballar molt bé. Jordi, que marxava una mica crispat, amb tot plegat, eh? Sí, sí. No, tampoc m'agrada massa que em canvien, Michel. tot plegat, no? Decisions, el canvi... Bé. El dia que m'agradarà que em canvien, no plegaré. Aquell dia plegaré el futbol. Sense dubte. Bé. Continuava la insistència d'Escaleros, però l'emposta està sent sòlid, Carlos. Sí, molt sòlid. La defensa va estar molt bé. Edgar Lletí a la banda dreta va estar en les ajudes extraordinari. I, bueno, pues, esperàvem ara en Nico al camp, pues, poder tindre una contra, però tampoc no la vam acabar de tenir. Hem vist una ocasió molt clara, que... Dubta el porter de l'emposta, Manel, que dubta perquè si la toca algú no la toca i al final ha de fer una molt bona intervenció per evitar que hagués pogut ser l'1-1. També hem vist una acció de Nico que marxava cara a porteria i es va amonestar amb la targeta roja, podia haver estat d'un altre color, però l'ocasió més clara a la segona part possiblement va ser esta. Sí, és una jugada de l'Enric que per sort ja pot començar a tindre minuts en altres, però que no s'acaba de trobar bé, està forçant una mica la màquina i és una pilota que és molt perillosa perquè li bota davant del porter, no sap què fer, si entra algú o no entra algú i s'acaba envenenant. I després, doncs, la jugada de que podia ser algo més, sí, de fet és l'últim home, jo crec que és innecessària perquè no arriba molt ben. No és acció manifesta de gol, no... I és que jo crec que ni arriba, vull dir, no calia fer-li ni falta. I aquí esta carga de Jonathan... Sí. Se desentén, de la pilota. Aquesta és la que reclamem més naltros, perquè Jonathan, i aquí es veu claríssim a les imatges, no mira en cap moment la pilota. Se'n va directe pel nostre davanter. És una mica desproporcionat, eh? Sí que carrega amb l'ombro, però sí. Un pèl desproporcionat. El que passa és un Miura. Sí, entenc.
Entenc. I de l'acció que comentàveu, sí, està molt lluny de porteria, no arribava, per tant no parlaríem d'ocasió manifesta de gol, tot i que bueno, s'hagués pogut treure una targeta d'un altre color. Ja últims instants, partit trencat, la cala arriscant al màxim, perquè el 0-1 era el resultat, però com a mínim s'havia d'aconseguir l'empat. Nosaltres ens havíem de tirar cap amunt i deixar doncs, les esquenes descobertes. I si l'emposta doncs, tenia un contret fer el segon, doncs és el mateix 0-1 que 0-2. Te vas sofrir al final, Carlos, has reconegut abans sí, que els últims 10 minuts vas patir. Esto sí, esto ja ho he dit que estos minuts vaig patir perquè se va embolcar, és normal, se va embolcar l'atac i nosaltres, pues, claro, mos teníem que tancar més atrás i anàvem aixecant aigua, la veritat, però bueno, tots els partits no són fàcils i has de patir, has de patir. Este era el camp d'un rival directe. Sabies que havies de patir i bueno, pues, jo me quedo en que l'equip va saber ficar-se el mono de feina i va treballar i lluitar fins al final. Versàtil, el líder. Bueno, te toca fer tot, evidentment, perquè en la qualitat ja no guanyaràs els partits. Final 0-1, necessitava la victòria la Mella Pera poder reduir distàncies amb l'emposta. De totes maneres, quina temporada està vivint l'Ametlla. Quin cúmul de circumstàncies adverses, que jo no sé si hi ha una mala estrogança. No ho sabem què passa, però ja vam començar la temporada a mitja tort, amb alguna baixa última hora que havia de ser un fitxatge, una renovació, al final tot les dues baixes, comences la temporada sense Robert, sense Froiland, sense l'Enric, que era el fitxatge estrella, entre cometes, i encara ara comencen a debutar, perds a mitjan temporada i per trencaments musculars i de llarga duració a Sergi, a l'Ivan, a l'Héctor, a l'Andreu. Ens hem quedat pues, una mica en quadro amb l'objectiu de poder sumar els màxims de punts possibles i anar recuperant gent, però pues, està sent difícil perquè passen les setmanes i no recuperes a ningú. Al contrari, sempre estava... Pues, n'hi ha que estem una mica entre cotons, que forces més que menys per almenys treure un 11 decent, i que no, sense desmereixer evidentment als que van també convocats i els que ens ajuden del quarta, del juvenil, que menys mal i gràcies. Però s'està fent una mica llarga aquesta primera volta per nosaltres. Escolta el que deia Ferran Simó, el míster de l'Emposta, en acabar el partit dissabte al camp de l'Ametlla. La realitat és que és un partit possiblement de 0-0, molt poques ocasions, al final les ocasions venien d'errors, de condicionament del vent quasi tu, però bueno, hem sabut estar, hem sabut competir molt bé, la veritat és que a la primera part sobretot hem estat molt bé, l'equip amb els primers 20 minuts que el vent apretava fort ja s'ha pogut estar, sabíem sortir amb bola per baix en terra que era l'únic que es podia, hem tingut ja una aproximació minut 20-25 que ens haguéssim pogut ficar per davant i l'equip ha fet un esforç enorme la primera, ens hem pogut ficar per davant que era molt difícil en bona en contra i la segona, bueno, tot i que el vent ha fluixat una mica, crec que la segona part ja no el condicionava tant, no, jo crec que no ens hem trobat tan còmodes, no hem estat tan còmodes en ben a favor, ells bueno, ens han apretat, però ens ha pogut estar, al final és un camp difícil, és un bon equip i són tres punts que li donem molt de valor perquè l'equip ha fet un esforç enorme quan bueno, les condicions no eren les millors per a jugar, l'àrbitre ha decidit jugar, ho hem sabut fer, ens en portem tres punts que són or. I ho hem parlat a l'inici, no? Al final aquests partits que costa controlar la pilota, que costa tenir un control, ficar-te per davant té una tranquil·litat i a l'equip rival pues, li donen obligacions. No? I ficar-nos per davant quan, hòstia, comences la primera part sense el vent a favor, que era el que volíem, ens podem ficar per davant i ens ha donat molta tranquil·litat. Molta tranquil·litat, hem sabut jugar amb el resultat, hem tingut, crec, alguna ocasió per a fer el 2-0 i, repetir, som molt contents, donar-li una bona als xavals perquè han fet un esforç molt gran i a seguir sumant, que això encara hi ha molt. A seguir sumant, diu Ferran. Home, és el que tots volem, claro. Indiscutiblement. Bé, Carlos, sembla que és la temporada de l'Emposta, no?
no només parlo del primer equip. Bueno, a nivell de club, pues, les coses, els treballs estan donant els fruits de tota la feina que veníem fent estos anys, tot i que vam tindre l'ensopegada en el primer equip, que també va arrastrar el filial, però la feina és la mateixa des de que vam començar, el projecte era molt clar, la idea era molt clara, i ara comencem a traure tots els fruits. Va haver una incorporació a nivell de futbol base, Agustí que venia de la Rapitenca, jo recordo que en aquell moment no s'acabava de veure clar el fitxatge, perquè Agustí, estant a la Rapitenca, havia tocat jugadors d'Amposta. Penso que amb el temps els dubtes s'han aclarit. Sí, al final teníem el club estructurat en coordinar el futbol 7 i futbol 11 i afegim a Agustí Zaera i a Gervasi Aspa dins de l'estructura del club, i això fa que el que teníem és el que afegim, peguem una volta molt gran al club. I la gent al principi, pues sí, és veritat que la gent era reàcia a incorporar Agustí i Gervasi, però jo no tenia cap dubte de que aquests fruits que estan sortint a dia d'avui arribarien. I ara la situació que ja hem comentat, una situació, diríem, que de privilegi, no? Bueno, sí, una situació de privilegi, pues, perquè, bueno, tenim primer equip que de moment, pues, va primer, filial que va primer, juvenil que va primer, cadet que va tercer i infantil que va aquí en un partit menys també a preferent. I enmig d'aquesta situació, Carlos Gilbert, que has vingut aquí a Minut 91 i han estat programes que sé que s'han pogut complicar o que en els que se t'han fet els plantejaments que tocaven en aquell moment, ara les coses han canviat sensiblement, i com ho porta Carlos, que entenc que quan venies aquí no ho passaves bé per la situació que en aquell moment hi havia, ara Carlos com ho porta? Ho porto igualment bé, perquè bueno, tenir el càrrec que tinc, me toca assumir responsabilitats, veient les coses veu malament, i no m'he amagat mai, sempre hi donant la cara, i ho porto bé, perquè al final pues, estan sortint, estem recollint i les coses estan funcionant, i ho porto bé perquè tota aquesta gent que tenia dubtes, pues, estos dubtes ara s'han acabat, o si algun canal en queda algun, ja no els nombra. A veure, encara no hem arribat a la meitat de la temporada i poden passar moltes coses en la segona volta, però jo entenc que tu ho has passat molt malament. Sí, home, claro, claro. Al final agafo la presidència, en 3 mesos d'assumir la presidència arriba el Covid, són 2 anys de Covid, i la primera temporada que podem jugar-la bé, descendim de categoria. Un drama. Home, és impossible passar-ho bé. Ho he passat molt malament i no sóc una persona que exterioritza, llavors pues, bueno, el soci o la gent me pot veure i em veurà bé, però la processó va per dins. La gent que ha estat al costat és la gent que ho ha viscut des de primera persona, i és la gent que tot i pensar que havia de deixar-ho per tal com ho veien, al final és la gent que més m'ha animat. Davant de tantes crítiques, incloses les meues periodísticament, ara què respons? No, l'únic que responc és que la feina que estem fent i que la gent ara veu, això no és d'un dia per a l'altre. Això és fruit d'uns anys treballant i seguint el camí que ens havíem marcat, sense desviar-nos d'aquest camí. L'únic que puc dir és que continuarem treballant. De totes formes, sempre pot haver algú que pot dir que l'Amposta continua estant a tercera catalana. I té tota la raó del món, perquè estem a tercera catalana. Vam descendir, no m'he amagat, vaig sortir públicament, vaig demanar disculpes, hem continuat treballant, continuarem treballant
per a que recuperéssim la segona catalana. I el filial, la tercera catalana, evidentment. De tota forma, va haver un moment que tenies previst fer un pas al costat, per qüestions també professionals. Sí, qüestions professionals, no puc dedicar el temps que dedicava potser fa 2 anys, però sí que gent pròxima i membres de junta han fet un pas avant i m'han tret feina de damunt i he pogut continuar. Llavors, Carlos, arribem a aquest moment, has parlat de la situació del primer equip, del filial, també del juvenil i dels equips que competeixen en categoria preferent. Sí. I a mi me van comentar, em pensava que era una broma, però després vaig veure per xarxes socials que se'n parlava d'aquest tema i que podia haver una moció de censura. Bueno, a mi també em va arribar aquest tema. No hi ha ningú que mai hagi vingut a parlar, ni a mi, ni a ningú, però sí que t'arriba, no? Perquè pues, la gent parla i t'arriba. Jo no sé si realment és així, si no és així, si realment és així, no sé quan la faran, o no sé si ja se ho han tret del cap després de veure que les coses de moment estan funcionant. No ho sé, saben, bueno, els estatuts del club marquen unes normatives, que s'haurien d'agafar aquestes normatives, i després fa falta que la gent ho accepti. El soci ha de votar sí o no, o li ha de firmar, no li ha de firmar. Jo, tal com estan funcionant les coses, els inputs i els comentaris que m'arriben dels socis i pares, és molt bo. I avui. A més, està jugant el juvenil preferent a casa, líder. Està jugant en diumenge, estos dos últims partits després del primer equip, i es parla de 500, entre 500 i 600 persones al camp. Sí, és una barbaritat i és una cosa que me satisfís molt, m'ompli molt, perquè al final mires la graderia, està tota la graderia plena, mires a l'altra banda de camp que està el marcador i també hi ha molta gent, pels laterals també, la zona del bar està ple. Bueno, és algo bonic de viure, la veritat. Molt bé. Queda una última qüestió, que clar, no tot és sempre bonic, no? Tot sempre va bé. Sí que recordo d'una problemàtica en el seu moment, era una normativa que s'havia establert des de la federació. La normativa indicava que si un club fitxava més de 3 jugadors d'un equip, d'un altre equip o d'un altre club, per cada jugador de més pagava 500 euros, si no m'equivoco. Llavors va sortir el tema, recordo que va haver un club que ho va denunciar, que l'Amposta havia agafat més de 3 jugadors del seu equip cadet en concret, i se li ha donat la raó i l'Amposta haurà de fer el desembòs. Sí, la federació va treure una normativa en la qual si agafava els 3 jugadors del mateix equip, més de 3 jugadors, tenies que pagar 500 euros per cada jugador que era de més. I bueno, nosaltres al cadet preferent d'aquest any ens han vingut 4 jugadors del cadet del Jesús Catalonia, i Jesús Catalonia va posar la denúncia federativa i la federació li ha donat la raó. Cap problema, al final són els pares els que decideixen on va cada jugador. Jo, per temes que ja s'han parlat anteriorment aquí, no ho burxaré més, però faria falta veure quina base legal n'hi ha d'això, perquè aquests diners no és una multa que es queda a la federació, sinó que són uns diners que passen de la federació en aquell club. Però em portaria de saber que deixant de banda... Ho sabíem. De saber que la normativa existia. No, que ho sabíem. Però al final són 4 xiquets, que són vàlids per a jugar preferent, estan sent titulars al cadet preferent, en Jesús Catalonia. Jo crec que se n'hauria d'alegrar que aquests jugadors estan jugant a una categoria superior, perquè el més normal és que el dia de demà la majoria d'aquests xiquets tornen a casa seva i tornen en un ritme de competició molt més elevat que jugant allà. Yeah.
Però... passa, Carlos, és la història de sempre. Jo entenc que pot haver algun xaval del cadet, del Catalunya en aquest cas, que veure que s'han anat jugadors a l'Amposta principalment, pues, deixa de jugar, no? També me podràs dir, pues, el pare d'este noi que ha deixat de jugar, si el ve a buscar un equip de preferent, segurament també deixarà el Catalunya i se n'anirà a jugar a l'equip de preferent. També entenc que poc. I nosaltres no som responsables de cap crio, no responsables dels xiquets, són les famílies dels xiquets que marxen del Catalunya, en aquest cas a l'Amposta, i responsables dels xiquets que en aquest cas marxen del Catalunya a un club com pugui ser el Roquetes o que pleguen de jugar. Nosaltres sobretot això no tenim cap responsabilitat, són els pares que són els tutors legals. Jo tinc dos, jo sóc el tutor legal d'aquests dos crios que jo tinc i jo sabré el que tinc que fer en ells, no en los del veí. Bé, Carlos, no, potser no. Crea un precedent, que jo sàpiga, és el primer cas que ha passat. No, hi ha un altre cas a Girona que ell va ser el primer. Em referia a les Terres de l'Ebre, sí. Bueno, és un altre cas que s'ha produït. Bé, Carlos, que has passat d'un extrem a un altre, de veus crítiques sempre... Sempre n'hi ha, no n'hi poden haver, ets el president de l'Amposta i has d'assumir-ho. I segurament, que encara que tot ara esportivament pugui anar bé, segurament que pot haver algú que no hi està d'acord i que pues, voldria una altra situació. Només és també legítim que pugui passar. Sí, clar, sempre, això sempre hi haurà veus crítiques, per molt que... la repitem que està a tercera a la ref i també té veus crítiques i això sempre es tira, estigues a un posto o a l'altre. Sempre hi ha gent que és pro i hi ha gent que és en contra. Molt bé, Carlos, sí que enguany l'Amposta ha de pujar. Sí. Heu dit per aquells programes en què vam tindre algunes discrepàncies de que no és obligació... Però això va ser l'any passat, i el primer programa d'esta temporada ja ho vaig dir que sí. L'any passat, doncs, la temporada passada, baixaves de categoria, una categoria a la qual no estàs adaptat, és complicada. Era complicat també d'entendre aquell missatge. Bueno, era complicat, evidentment. Jo entenc que a la gent no li entrava, un soci d'Amposta de molts anys d'antiguitat, sentir que el teu president està dient això jugant a tercera catalana no quadrava. Bueno, jo ho entenc de cara a aquesta gent, però al final jo sabia el que feia en aquell moment i al igual com l'altre programa que vaig vindre aquesta temporada també vaig dir que enguany sí i també sabia el que feia. Anem a veure un altre reportatge d'un partit d'este cap de setmana de tercera, concretament el que van disputar el Xerta i el Pinell. 1-1 va ser el resultat definitiu, un Xerta que va començar bé tenint dues opcions arran d'un llançament de banda d'Àngel i del córner posterior. No obstant, amb els minuts al primer temps, el Pinell que va guanyar metres, que va estar ben posat, i que a més del gol de penal, un penal que va transformar Cochini, va gaudir d'altres ocasions. Li va costar molt al cert el primer temps, va jugar massa precipitat, volia arribar molt ràpid davant i el Pinell amb bona actitud, tot i la limitació d'efectius i que li va passar factura, perquè a la segona part el cert és que més minuts el Pinell va baixar en l'aspecte físic. Aquí podem comprovar una de les ocasions que jo esmentava del Cochini, després d'una indecisió en la sortida de pilota del Xerta, indecisió que va estar a punt d'aprofitar Cochini en un Pinell que al primer temps va estar ben posat sobre el terreny de joc i en general jo crec que va estar millor que el Xerta. De la topada anterior que hem vist, Jordi, lateral dret del Pinell, va haver de ser substituït per el lesió. El conjunt Pinella, que va jugar amb samarreta de respecte per coincidència de colors, es va avançar, com hem dit, amb el penal que va transformar Cochini. Aquí es reclamava una acció interreglamentària de Cochini amb el colze. Van protestar molts els jugadors del Xerta i també un sector de l'afició van protestar molt
perquè Cochinino va ser amonestat després del que consideraven era una acció antirreglamentària amb el colze. Seguim veient imatges del primer temps i es comprova el que estic comentant, no? El Pinell més intens amb els duels, s'anticipava i tenia més arribada. El Ciarta en va fer alguna al primer temps d'esporàdica, però sense poder marcar. Esta va ser clau, perquè l'ocasió és claríssima, i de l'1-0 es va passar acte seguit al penal que va suposar el 0-1. Un penal que veurem en repetit, pilota bombada, i Jordi va amb l'ombro, i no es protesta l'acció. Va amb l'ombro i jo crec que despeja la pilota entre l'ombro i el braç. Aquí ho veurem, Jordi que va a la pilota, i jo crec que li toca més a la part de l'ombro, no? Entre l'ombro i la part més elevada del braç, crec. Sí. Que exactament, jo no sé quin límit hi ha, però sí que li toca, bueno, ombro i braç, sí. Inclús aquesta última imatge sembla que li pot arribar a tocar una mica més a baix, a l'altura del colze. L'àrbitre va xiular penal i no va ser gens protestat, cal dir que va ser d'esta forma. I Cochini que transformava el penal 0-1, premiava el gol, la feina del Pinell del primer temps. No obstant, com hem pogut comprovar, amb el 0-0 és el cert que té una ocasió claríssima per haver fet l'1-0, haver inaugurat el marcador. Esta jugada de Gaspar va veure la targeta groga, jo crec que Gaspar va tindre un cortocircuit, perquè és un jugador tècnic, és un jugador que no acostuma a fer esta mena de faltes, i aquí pues, se va crispar per algun motiu, i l'entrada és de taronja tirant a roja, se li va mostrar la groga. Últims minuts de la primera part, un Pinell molt posat defensivament i que arribava al descans amb avantatge en el marcador. Tot va canviar a la represa, el Xerta ja va ser més el Xerta, va ser més intens, va ser més agressiu en les disputes, ja va tindre més arribada i va generar dos o tres ocasions molt, molt, molt bones per haver assolit l'empat. Però l'empat no arribava i el Pinell ha trinxerat darrere amb molt bona actitud, cal destacar-ho. Va treballar molt l'equip de Pau Alegria, el míster que debutava a la banqueta pinellana. Molt bona feina de tot l'equip, amb actitud i lluitant cada pilota. Però al segon temps és veritat que Xerta va guanyar metres i que va tenir les oportunitats. A més, és que el Pinell va haver moments que no sortia pràcticament que de l'àrea. No obstant, no va marcar el Xerta fins al final. Faltaven 6 minuts. Enmig del domini del Xerta al segon temps, ocasions per als pinellans aïllades, com esta que hem vist anteriorment de Guillem. Aquí es van reclamar mans. Richard, porter del Pinell, cal destacar-lo perquè la segona part va estar sensacional. Ja hem vist una primera intervenció, no hi haurien d'altres. I el Xerta que acabaria assolint l'empat, un empat que pel segon temps penso jo que mereixia. Veiem l'acció repetida, on es produeix, sí, la pilota li toca a la mà al jugador del Pinell, però jo penso que és una acció que ve rebotada d'un company i, per tant, és una acció discutible en qualsevol cas, perquè té el braç despegat. Oportunitat clara del Xerta, pilota al pal, a l'altre pal, se resistia el gol de l'equip Xertolí, que finalment l'aconseguiria a través de Joey, arran d'un córner. El Pinell, com he dit, que va acusar el desgast, la manca d'efectius, tot i així va tindre algunes possibilitats amb espais per davant i també arran d'esta indecisió d'Izan, que debutava a casa a la porteria. Una altra intervenció de Richard, esplèndid, el porter de l'Epinell. De la seva gran intervenció va venir un corne i del corne doble rematada, aquí sí que li va faltar més contundència al Pinell, però és que ja portava molts minuts oferint símptomes de cansament l'equip pinellà. Hi ha una primera rematada i Joey, que té opció d'una segona, i fa
l'1-1 que seria definitiu, però encara hi haurien coses per passar, perquè amb espais, clar, el Pinell que tenia possibilitats de contraatac, aquesta opció d'Izan, un xic temerària, sí que allunya primer la pilota, però després s'emporta al jugador del Pinell, en aquest cas Gabri. Tindria una altra oportunitat el conjunt pinellà a través del Cochini, una acció en una pilota dividida amb Izan, que no té subjecte la pilota i Cochini se l'emporta, i tenia moltes opcions perquè òbviament estava pràcticament a porteria buida. L'àrbitre va xiular falta. Aquesta seria una altra possibilitat de les poques que va tenir el Pinella al segon temps, però insistixo, amb espais el conjunt de Pinella que va poder fer contraatacs. I aquesta és l'acció esmentada, Izan que no acaba de tindre la pilota, el Cochini que la toca, se l'emporta, i ja veiem que estava no a porteria buida, no a porteria buida perquè Manel tancava, però era una bona ocasió per al conjunt pinellà. Carlos, com valores la jugada? És complicada, perquè sí que és veritat que Izan no té la pilota subjecta, aquí ho veiem. És que jo crec que la pilota està dividida, eh? Sí, la pilota està dividida, no la té subjecta, però Izan ja està, ja el veiem, està a terra a punt d'agafar-la. Se podria interpretar que està a punt d'agafar-la i que... Però no la té. No la té, sí, no la té. Jo... No, que si deixa seguir l'àrbitre no hagués passat res en absolut. Jugada, en tot cas, dubtosa, polèmica, que va comportar protestes visitants, perquè òbviament des del Pinell no es va veure que hi hagués falta en absolut. Últims intents a la desesperada del Xerta, però Richard, que estava inconmensurable, els xertolins que ho van intentar fins al final, però no van poder aconseguir el segon gol. Empat que no satisfà cap dels dos, perquè els dos equips volien la victòria per escalar posicions, allunyar-se de la zona de descens. El Cochini, que aquí va tallar una contra, va veure la targeta de la segona i va ser expulsat, per tant serà baixa per al proper partit del conjunt pinellà després del descans de la jornada vinent. He de dir que l'àrbitre, no sé, potser les meves paraules no acabaran de convèncer ningú, però a mi me va agradar. Va tindre els seus errors, però un xaval jove que va anar tallant el joc, va anar deixant jugar quan es podia. A mi em va semblar que va fer un arbitratge correcte dins d'un partit molt físic, de molt de contacte. Escoltem el que deien els tècnics d'entrada: Pau Alegria, míster que debutava amb el Pinell, i després Sergio Ruiz, el tècnic del Xerta. Jo crec que el resum del partit és que venim a un camp, jo crec que dels més complicats de la categoria, indiferentment de com estigui el Xerta en punts. És un camp difícil, camp petit, camp de terra, igual que el nostre fill al cap, que això per a nosaltres ens anava bé, però és un camp que el Xerta sap jugar molt bé les seues armes, sobretot els saques de banda d'Àngel, cada vegada podem ficar dins l'àrea. Jo crec que la primera part el Pinell surt molt, molt ben ficat al partit, i crec que, per a mi, s'ha vist un Pinell com la setmana passada al camp nostre contra l'Ametlla de Mar. Un Pinell lluitador, treballador, que ha tingut, jo crec, inclús més ocasions per a poder-se marxar en un resultat més ampli a la mitja part. Però el futbol de Xintes, acabem marxant 0-1 a mitja part, i sabíem que la segona part al camp de Xerta es faria molt llarga, perquè el Xerta té les seues armes, com bé dic, i així ha sigut. Jo crec que la segona part ha sigut més del Xerta que del Pinell, però en algun contraatac jo crec que nosaltres haguéssim pogut materialitzar, sobretot una de John i una última d'aquí de Gabri, que l'àrbit interpreta que es falta el porter, que es quedava sol davant de la porteria, però el Xerta ha acabat empatant. Crec que al final, per mèrits, pot ser resultat just, perquè ha sigut una part per a cada equip, però si nosaltres a la primera part marxem en un resultat una mica més ampli, que les coses haguessin pogut ser millor. Felicitar els jugadors pel treball, perquè anàvem solament dos jugadors de camp i un porter a la banqueta. Bon treball de l'equip. Lamentava l'expulsió, jo crec que justa, de Cucuccini, perquè la segona targeta la té de fer per a tallar un contraatac després d'una falta mal sacada, que hagués provocat un atac pràcticament de gol de Xerta. És un jugador important per a nosaltres, que el perdrem una setmana, però bueno, jo crec que l'equip, si treballa tal com està, jo sempre us ho he dit des del primer dia que ha arribat a este vestuari, que no entenc com el Pinell podia portar solament 5 punts fa dues setmanes. Un punt més, dues setmanes sense perdre, rebem un rival molt fort com és el Masdenverge per les seues armes, però és el camp nostre. Jo crec que si el Pinell fa fora a casa no té patir per salvar-se, i aquest és l'objectiu de l'equip, treballar
i salvar-nos. Vam acabar després d'estar en Xavi Cita a l'Aldeana, em va trucar a Bogall i vam estar parlant i al fi i al cap jo vaig mirar la plantilla que tenia el Pinell i vaig creure convenient que podia agarrar aquest equip i podria sortir de la zona baixa de classificació perquè tenen una molt bona plantilla. Si es treballa i som tots una, jo crec que anirà bé. És una oportunitat que m'ha donat el Pinell i agraeixo. Y donaremos máximo. Así un poco así, la verdad que hemos salido bastante mal al partido, no ganábamos ningún duelo, es un partido entre dos equipos de abajo que pues que la ansiedad de estar abajo y los puntos que teníamos pues te lleva a la precipitación de hacer cosas más rápido de lo que tienes que hacer y la primera parte realmente ha sido bastante mala en tema de intentar hacer algo, pues sí, no se os puede reprochar nada, pero realmente lo hacíamos todo muy precipitado. Y bueno, la primera parte ha sido muy poco vistosa. Sí que es verdad que justo en una ocasión clara que hemos tenido en un saque de falta, pues hemos tenido el 1-0. En la siguiente jugada pues hacemos un penalti, o pita un penalti y la verdad que se ponen 0-1 y se van al descanso así. La segunda parte sí que es verdad que hemos estado un poco mejor, hemos intentado también combinar un poco más dentro de las posibilidades y hacer las cosas un poco más lógicas. El empuje, los saques de banda, los córners nos ha llevado a poder empatar el partido, pero bueno, ha sido un partido bastante malo, tanto para ver para el espectador como para los entrenadores. Bueno, también hay que ser justos y ver que lo hacíamos todo muy precipitado y realmente, pues sí, hemos creado al final un poco más porque hemos tenido pues esos saques de bandas y esas jugadas de estrategia que en este campo son muchas y además pues te pueden llevar a marcar, que así ha sido, pero después de marcar otra vez nos hemos vuelto a precipitar y otra vez ha ido todo muy deprisa y tenemos que haber calmado un poco más la cosa. La verdad que este campo te lleva a hacer cosas diferentes, pero tenemos que hacer las cosas con más cabeza. No podemos dejarnos llevar por el partido porque realmente no, así no sabemos jugar. Y en Roquetas sí que es verdad que estuvimos bien, estuvimos en todo momento pensando y por eso fue mejor. Hoy ha sido, desde el principio del partido ya se veía que iba a ser un partido muy trabado y bueno, cuando estás con esa ansiedad de tener o de querer tener más puntos, pues te llevan a hacer estas cosas. Les declaracions dels entrenadors, anàlisi de la resta de partits, comenta que el Mas d'en Verge, després de 4 jornades, va tornar a guanyar, va fer-ho contra un Roquetén que ara porta 3 derrotes consecutives. Carrasco va avançar els de Roquetes, que van estar millor al primer temps, tot i que Cristian empatava abans del descans. A la represa va fer un pas davant el Mas d'en Verge, el partit en qualsevol cas va estar obert. Dani va marcar el 2-1 per al Mas d'en Verge. El Roquetén reaccionaria, tindria una oportunitat, una jugada de gol anul·lada també, però al final 2-1 victòria de l'Emas d'en Verge. El Perelló per la seva part es va avançar amb el 2-0, però el 2-0 ja a la segona meitat van marcar l'Andreu Mauri el primer temps i Ximeno quan faltava un quart per al final. Semblava que el triomf estava encarrilat, però no va ser així. Genís al 86 i Àngel en afegit van empatar per al Santa Bàrbara, que va sorprendre i que va tindre fe en poder puntuar i ho va aconseguir en temps de descompte. Hi ha novetats a Santa Bàrbara. Jeffrey, per motius professionals, no continuarà al capdavant de l'equip i ara qui l'agafa com a entrenador és el president Jordi Roda. Farà la doble funció, no sé si Carlos se planteja, si li passés alguna cosa així de ser entrenador també. No, ja tinc prou molts de caps. Bé, en un duel amb doble valor de punts, el Camarles va guanyar el Godall, un Godall que va empatar a la represa, un partit marcat pel Forbent, va empatar a la represa, Jaume havia fet l'1-0 de penal al primer temps, va empatar el Godall, però poc després aconseguiria Javi Curto el 2-1 i dos minuts més tard Jaume que sentenciava la victòria del Camarles, victòria amb doble valor com ja hem comentat, el Jesús i Maria que fa un altre pas endavant, va guanyar 3-0 a un Catalonia que es va presentar minvat i segons es comentava Robert amb el porter suplent fent de jugador de camp, malgrat això va prendre cap a la derrota el Catalonia, el conjunt local, el Jesús i Maria fins molt avançada la represa no va poder encarrilar el triomf amb el 2-0 de David Alcalá, Gironi que havia fet l'1-0 va fer també el tercer i d'esta forma
se consumava el triomf del filial del Jesús Maria, que continua progressant. L'Alcanar va perdre amb el Flix, un Flix que va ser superior a la primera part quan es va avançar en el marcador arran d'un gol matiner que va ser en pròpia porteria dels locals. El Flix ben col·locat sobre el terreny de joc a l'inici de la represa va ampliar l'avantatge amb el 0-2 gol d'Imanol, que va aprofitar una indecisió dels canadeus. Però, i a partir d'aquell instant, l'Alcanar que va reaccionar, Joan va fer l'1-2 i l'Alcanar que va insistir fins al final tenint una opció molt clara per empatar que va evitar Centelles, porter del Flix. També cal dir que el Flix Ancos a la contra i amb espais haguessin pogut decidir en els últims minuts. Cal destacar que el Flix es va presentar molt minvat per les baixes i que durant el partit es va lesionar Yatma i també Imanol, d'aquesta forma Jordi Roca, que va tenir dificultats pel que fa la manca d'efectius. Per últim, Tortosa Ebre i la Cava, partit boig de la jornada, amb moltíssimes alternatives. Es va avançar el Tortosa Ebre amb un gol de Biel, empataria a l'Eix Saragossa per al Club Deportiu la Cava. Ja dic, anades, tornades, Mascarell va fer el 2-1 per al Tortosa Ebre. A darrera hora reaccionava la Cava amb el 2-2 de Julián i el 2-3 en temps de descompte, 2-3 que va marcar també Aleix Saragossa. Un partit en el que hagués pogut passar de tot, un partit força interessant i en el que la Cava va sumar la quarta victòria consecutiva i refermar la seva línia ascendent. Anem a fer una pausa, ens falta parlar de la quarta catalana, veurem un ampli reportatge del partit de la jornada entre el filial de l'Amposta i el Corbera, s'enfrontaven els dos primers classificats. També en parlarem del Memorial Torres, que tindrà lloc dimecres, demà dimecres, a Deltebre. Tot això després de la publicitat. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. A Hyundai no ens limitem a dur-te del punt A al B. Et fem anar del present al futur. De la conducció elèctrica de gran autonomia a la tecnologia més innovadora i la llibertat de poder volar. El progrés pot arribar de moltes maneres, però a l'univers Hyundai totes tenen un únic propòsit. Potenciar el teu món. A Tortosa, Abelló Autotec. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Comercial Arques. Ferreteria, revestiments i paviments, sanitaris, mobles de bany, complements i molt més. Comercial Arques. Celebra els teus esdeveniments amb el càtering Els Quatre Fogons. Demana allà el teu pressupost. Per a més informació, truca al 660 22 61 67 o al 660 22 61 28. Trobareu al polígon industrial L'Oriola, carrer Tàmesi, número 1 d'Amposta. Mayo Consultors. Equip d'economistes, advocats i auditors. Més de 35 anys aportant tranquil·litat als nostres clients. Comencem la segona part del programa. Temps de quarta catalana. Anem a repassar els resultats de la jornada i també la classificació. Jornada de quarta catalana, Amposta 1, Corbera 1, Sant Jaume 3, Ginestar 1, Torre Espanyol 3, Tivenys 4, La Cava 2, Gandesa 2, Olímpic 4, Ametlla 0, Fatarella 1, Horta 1,
La Galera 2, Campredó 1 i Benissanet 3, Jesús i Maria 1. La classificació encapçalada per l'Amposta 26 punts, seguit pel Corbera amb 25, Ginestà tercer amb 24, Olímpic 22, Sant Jaume i la Cava 20, 19 per a Benissanet, 16 per a Campredó i la Galera, també per al Tivenys, Horta, també 16, Fatarella, Gandesa i Amella 13, Jesús i Maria 12 i Torre de l'Espanyol tanca la taula amb 3 punts. Abans de parlar-ne de la quarta catalana, hem de buscar l'actualitat, i l'actualitat esportiva i solidària pues, es concentrarà demà dimecres amb el segon memorial Mestre Torres. Per parlar-ne tenim al telèfon a Josep Maria Torres. Josep Maria, molt bona nit. Bona nit, Michel. Josep Maria, tot a punt per a este segon memorial Mestre Torres? Sí, preparant ja els últims detalls per a la posada en marxa del segon memorial solidari per Alzheimer, i la veritat és que estem impacients, una miqueta neguitosos, però bueno, esperem que el dimecres sigui una gran jornada solidària. Gran jornada solidària. Ja teniu l'experiència de l'any passat, això pues, us avala, no?, per a afrontar esta segona jornada, este segon memorial. Així és, l'any passat va ser la primera vegada, va ser un èxit rotund, la veritat és que vam complir els objectius marcats i bé, aquest segon memorial han volgut implementar o millorar una mica més la proposta futbolística, i la veritat és que bueno, participen 4 equips que des d'aquí, des de l'associació, volem donar les gràcies per la seva participació, perquè sabem que les dates són complicades i bueno, veurem dos derbis de rivalitat. Sí, perquè a les 3 i mitja de la tarda és la presentació al Camp Nou. Sí, és a les 3 i mitja comença la presentació aquí al Camp Nou de Deltebre, i bueno, a les 15:45 comença el primer partit, que enfrontarà el Club Deportiu La Cava i l'Unió Deportiva Jesús i Maria, i la segona semifinal serà el final, és el primer partit que enfrontarà un altre derbi del Montsià, entre que podrem veure un gran club de futbol en posta, un esportiu de capitenca. Després els dos equips que no guanyin s'enfrontaran i la final posteriorment. Així és. Hi haurà premis per a tots els equips participants i bueno, esperem, com hem dit abans, no?, passar una gran jornada solidària, conscienciar a la població sobre la malaltia de l'Alzheimer, sobre la pandèmia del segle XXI, i l'objectiu és recaptar el major número de fons per a donar-ho a la Fundació Pasqual Maragall i si poder investigar sobre la cura de la malaltia. Josep Maria, per acabar, com a membre de l'associació, per si algú ens està sentint i vol col·laborar, vol més informació, què és el que ha de fer? Bueno, si vol col·laborar pot entrar a la pàgina d'Instagram, projecte_mestre_torres, i d'allí s'ha donat tota la informació per si volen col·laborar en la lluita contra la malaltia. I res més, anima a tot el futbol eurenc que dimecres a la tarda ens vinguin a veure aquí al Camp Nou del Deure, que segurament passarem una gran jornada futbolística i la vegada solidària. Vessant solidària, que cal destacar, i també a nivell deportiu, una gran tarda en este memorial Mestre Torres, que s'havia de disputar al setembre, a principis de setembre, però llavors per força aiguats no va poder ser i es va emplaçar per este mes de desembre, als inicis concretament demà dimecres. Josep Maria, moltes gràcies per esta lluita que esteu fent, en la que d'alguna manera pues, moltes famílies hi estem vinculats o hi hem estat, i per tant endavant amb la feina que esteu fent, i tot el que es pugui recaptar, tot el que es pugui fer per progressar, per millorar, és una molt bona notícia. Moltes gràcies a nosaltres, Michel, per donar-nos ressò i veu, i et dic, contents que ens féssiu públics i res més, seguirem lluitant per erradicar aquesta pandèmia. D'acord, gràcies, Torres. Molt bona gràcies nit. A nosaltres, Michel. Bona nit. De quarta catalana, partit de la jornada, l'Amposta al filial que rebia el Corbera. Carlos Gilbert, que ens ha visitat per la secció de tercera, però que ja ens acompanyarà també per la de quarta, pel partit del filial, del que ja veiem un ampli reportatge. 1-1 va ser el resultat. Carlos, un filial que en la línia del club, que sembla que estigui tot en la mateixa direcció, el filial que també és líder, un filial que l'any passat no va poder pujar perquè el primer equip finalment es va quedar fora per tot aquell tema de la interterritorialitat, que millor no recordar-lo, no? No, millor no recordar-lo perquè bueno,
va ser molt feo i prefixo no parlar-lo perquè després vens aquí i dius les veritats i per la nit reps àudios desagradables. Llavors més val no parlar-ho i tancar el tema. Bé, els àudios pues, sempre n'hi ha algun. Quan apareixes a la televisió, t'ho dic també per experiència, de que jo també ne rebo algun de tant en tant. Era el partit de la jornada, Amposta líder, com ja hem comentat, i el Corbera segon classificat, un Corbera en progressió, un Corbera en ratxa, un Corbera que acumulava 4 victòries, un Corbera que no obstant presentava nombroses baixes que van poder-lo condicionar, no obstant l'equip de Jorge Parraga que va saber contrarrestar a l'Amposta i que a la segona part, quan més podia patir perquè no podia regenerar-se, va mantindre les seues possibilitats, va poder aconseguir l'empat i finalment salvaria un punt, Carlos, en un camp de l'Amposta que s'està consolidant en esta part alta de la taula i en concret en el liderat. Sí, al final l'equip està allà dalt per mèrits propis, és un equip molt molt jove, disposem de 6 jugadors que són amateurs de primer any, 5 que són juvenils de tercer any i bueno, al final és el filial que volem arribar a tindre i està donant bons resultats. Seguim veient imatges de la primera part. Els gols no arribarien fins la represa, un partit amb més possessió, jo diria, de pilota de l'Amposta, però no va ser dels dies que va poder generar amb claredat, perquè davant tenia un Corbera que és un dels equips que també té l'objectiu de pujar de categoria, de recuperar la categoria perduda. Sí, és bon equip, acaba de baixar quarta i també és un dels candidats per assolir l'ascens a tercera catalana i per això pogués estar on estan. S'ha jugat en vista repetida, hi ha subjecció. Jo crec que l'àrbitre en tot cas estava molt tapat, eh? Bueno, és el que parlem sempre, és un àrbit sol, molt complicat, no el pita, pues a jugar. A seguir, més arribades de l'Amposta, que tenia més possessió, jugava més a camp contrari, però el Corbera estava molt ordenat i en defensa va saber contrarrestar. Veiem el treball, Ubalde tancant com a pivot defensiu, ajudant en les vigilàncies. Un Corbera que es nota que està treballat, Jorge Parraga és la segona etapa que està al club. L'any passat va arribar molt avançada a la segona volta, es va baixar de categoria, però el tècnic ha acceptat el repte de poder recuperar la tercera catalana esta campanya i per això ha decidit continuar. Cal considerar que el Corbera ha fet incorporacions també de nivell amb el prestigi suficient. Veiem esta acció d'autèntic luxe, eh? És una meravella. Continuem amb el primer temps, ja hem dit que els gols arribaven a la segona part. S'avançaria l'Amposta amb un gol de Jordi al 65, després Marcos, un dels fitxatges estel·lars, jo comentaria, del Corbera. Marcos va aconseguir l'1-1, Marcos que va estar entre altres equips al Jesús i Maria. Hem vist que feia vent, no era tan huracanat com a l'Ametlla, però sí que feia vent també a Amposta, com tota la jornada de dissabte pràcticament, al territori ebrenc. Segona part, el partit es va obrir una mica, l'Amposta que té esta primera ocasió molt clara, i és que hi ha una sèrie de jugadors, Carlos, que entre el juvenil, el filial, apunten molta projecció. Sí, clar, al final el projecte i la idea del club és esta, és fer una fàbrica de jugadors i confiar en tots aquests jugadors que acaben de juvenil o passen directe al primer equip o necessiten un any o dos anys al filial per acabar arribant, però al final és confiar en la gent jove i en la gent que tens a casa. Seguia insistint, l'equip que entrena Oliver, que ha tornat al club. Sí, jo personalment
molt content de que hagués acceptat tornar al club. És d'Amposta, Pau també de tota la vida, i són joves, entenen a la perfecció el funcionament del club i estem molt contents en ells. Hem vist esta acció repetida. Per mi el braç forma part del cos, per mi, i no està separat sensiblement, i per tant per mi no hi hauria cap incidència en la jugada. Sí que s'està comprovant ja amb la imatge que l'Amposta apretava una mica més amunt, que estava sent més intens, el Corbera, que ja hem esmentat les dificultats que presentava en esta jornada, el Corbera que se defensa més enrere, i és una acció pilota aturada, es demana una falta, aquí ho veiem, es demana una falta sobre Juanan, jo crec que és cos contra cos, el rebuig que li cau a Jordi, que fa una bona barraca. És un golazo. Jordi és un central espectacular. Havia fet el més difícil l'Amposta, que era obrir el marcador, obrir el partit, i el Corbera, que ja havia d'arriscar per a poder aconseguir l'empat. Va poder sentenciar, en aquesta ocasió és Denis. És Denis. Denis, jugador que ha estat en dinàmica del primer equip, va poder sentenciar del 2-0, es va passar a l'1-1. Abans fer-ho este tret de Marcos i la jugada que es va reclamar sobre Ubalde, sí que el trepitja, però jo crec que el jugador de l'Amposta no ni veu on està Ubalde, penso. No el veu, el té d'esquena. Està d'esquena, no és una trepitjada en absolut voluntària, que podríem arribar a discutir de que és una trepitjada i que no cal que sigui voluntària, però en aquest cas penso que és per la inèrcia de la caiguda. Moments incerts, l'Amposta que buscava el segon no el va aconseguir, i en esta jugada en què va faltar un pelet més de contundència, el Corbera que va estrellar la pilota al travesser. Eren moments incerts, com he comentat. L'Amposta podia fer el segon, però és que el Corbera ja hem vist que va tindre també les seves possibilitats fins a aconseguir l'empat. Una acció, amb una pilota bombada dins l'àrea, es produeix una segona jugada, falta un pelet més de ser contundents, no? De ser més expeditius, i Marcos que ho aprofita, molt bona l'assistència, i Marcos que no perdona, la va tindre i la va aprofitar, era molt meritori per a un Corbera que estava patint, no es podia regenerar perquè estava limitat d'efectius, amb jugadors amb molèsties que van haver de ser titulars. Veiem un Ubalde, jugador diferencial, ara acabant la seva trajectòria futbolística amb l'equip del seu poble. Veiem un Corbera que tenia forces per a sortir a la contra, i l'Amposta, que cert, havia perdonat el 2-0, es va veure com el Corbera, que va fer els seus mèrits, sobretot pel treball defensiu, el Corbera va empatar. Per mi aquí no hi ha res, l'ombro, o sigui el colze, el braç està pegat al cos, i res a comentar, sense cap incidència, 1-1. Bé, partit amb doble valor de punts, cal continuar lluitant en una quarta catalana apassionant enguany, amb aquesta possibilitat de que pugi el primer directe i després quatre equips disputaran un playoff d'ascens. Sí, damunt és una categoria que està molt, molt apretada, del primer al quart estan molt junts amb els punts, i qualsevol setmana pot passar qualsevol cosa. Escoltem les declaracions dels entrenadors, Oliver de l'Amposta i Jorge Parraga del Corbera. Bueno, sortim una miqueta disgustats, no? Perquè el partit crec que l'hem controlat en tot moment. Primera part disposem de tres ocasions molt clares, estàvem còmodos en pilota, ens sentíem protagonistes i sabíem del perill del Corbera, que al final era robar i fer transicions. Han tingut ells una ocasió molt clara, però entrem a la mitja part una miqueta emprenyats, no? De tindre tantes ocasions i no fer-ne alguna. Segona part, aconseguim fer el gol, però abans també en tenim una que és la més clara del partit, i ells han aprofitat
les poques que han tingut, una per fer un travesser, un xut de fora a l'àrea molt bo i després empatar-nos el partit. I bueno, pues no hem sapigut trobar esta ocasió final, no, per a poder guanyar el partit, però bueno, un punt que també és bo. Ginestà ha perdut a Sant Jaume i sí que continuem líders. Dol bastant perquè surts, la setmana és molt bona, la motivació també i bueno, surts al camp, veus que l'equip rival li està costant molt, que tens la pilota, que ets protagonista, que tens les ocasions i no acabes guanyant el partit. Una pena, però bueno, és futbol i a seguir. Bueno, para nosotros ha sido un punto muy importante. Bueno, veníamos con un cambio solo y el jugador que ha tenido que salir estaba mal. Hemos tenido un virus durante la semana que nos ha dejado sin efectivos. Y el punto para nosotros es muy meritorio, es muy valioso. Hemos hecho un grandísimo esfuerzo con gente que estaba lesionada jugando y bueno, estamos muy satisfechos y bueno, tenemos mucho margen de mejora y esto es un pasito más para nosotros. Bueno, nosotros sabíamos de las dificultades que hemos tenido durante la semana, teníamos que regular un poquito esfuerzos, queríamos estar bien plantados, creo que hemos estado muy bien plantados en el campo, a nivel táctico creo que no hemos cometido ningún error, el Amposta es un buen equipo que lleva la posesión del balón y nos ha hecho correr mucho, pero creo que hemos jugado nuestras cartas muy bien, hemos podido empatar, el gol no nos ha afectado, nos hemos rehecho y bueno, hemos hecho un gran esfuerzo, teniendo en cuenta cómo llegábamos, lo damos más que por bueno. Lo que pasa es que nosotros venimos de descender el año pasado, queremos ser un club que crezca, que quiere subir, aunque hemos hecho un proyecto desde cero y nos falta todavía dar muchos pasos hacia adelante, pero bueno, nosotros venimos a competir a cualquier campo, el Amposta es un gran equipo y lo ha demostrado. Les declaracions dels entrenadors de la resta de partits i que el Sant Jaume es va imposar 3-1 al Ginestà, un Sant Jaume que presenta novetats a la banqueta, tal com vam informar divendres passat a Mesebre. Parra deixava l'equip i Sisco Martí, que entre altres va entrenar al Xerta, és el nou entrenador i ja va debutar dissabte. Josep va avançar al Ginestà, no obstant, poc abans del descans Arnau de penal aconseguia l'1-1. A la segona meitat, només iniciar-se, Arnau va fer el 2-1 i el Sant Jaume el segon temps va estar molt més ben posat que un Ginestà que a la segona part va baixar i no va estar a l'altura que s'esperava, mèrit del Sant Jaume que va acabar sentenciant amb el gol de Gerard. La torre de l'Espanyol va ser una derrota en un partit molt competit contra el Tivenys, cal dir que els jugadors locals van remuntar amb el 2-1 a la primera part. Pere aconseguia el 2-2 per al Tivenys, que llavors va poder fer el 2-3 i el 2-4 amb gols de Paco i de Didac. A darrera hora, el conjunt de la Torre d'Espanyol, que va aconseguir el 3-4, va ajustar el partit i va tenir possibilitats, arribades per a haver fins i tot assolir l'empat. Gran duel, gran partit, el que van disputar la Cava i el Gandesa. Es va avançar la Cava amb l'1-0, empataria posteriorment el Gandesa, que capgiraria el marcador a la represa amb el gol de Gerard, 1-2, a falta de 10 minuts, Lluís aconseguia el 2-2 en un final de confrontació en què hagués pogut guanyar la Cava, hagués pogut guanyar el Gandesa, ocasions a les dues àrees per haver pogut decidir-se d'un costat i de l'altre. Al final, empat meritori, el Gandesa ha comentat que una jornada més va anar molt minvat d'efectius. Amb l'Olímpic tornava a Uri i es va notar un jugador diferencial que va fer 3 gols i l'Olímpic es va imposar 4-0 a l'Ametlla, un Olímpic que ha fitxat el José Raúl, incorporació d'esta setmana. A partir de Fatarella-Horta, el derbi, va haver una part per cada equip, la primera per als locals, que es van avançar amb un gol de Ferran, la segona a l'Horta, que va fer un pas avant, va tenir oportunitats aconseguint l'empat Manel al 76. Ja vam informar també a Mesebre divendres que Mario, un jugador emergent, un jugador que els partits que l'hem vist l'hem destacat, un jugador de molta qualitat, ha fitxat per l'Alcañiz de la preferent aragonesa, per tant baixa sensible per a l'Horta. La Galera va sumar el segon triomf seguit, Musta va fer l'1-0, un primer temps en què els galerencs van estar millor que el seu rival, que no obstant va reaccionar a la represa. Roger va aconseguir l'1-1 per al Campredó, que al segon temps va tindre ocasions clares. Comentaven des de la Galera que quan Roger va fer el gol, la Galera estava en 10 perquè hi havia un jugador sent assistit
fora del terreny de joc per lesió. Amb l'UAU es va produir una tangana, el partit que va acabar-se, que va continuar, i amb un gol en pròpia porteria la Galera que va aconseguir el 2-1, segona victòria consecutiva, i l'equip que va progressant. El Benissanet es refà després dels darrers resultats i va imposar-se clarament al Jesús i Maria, que es va avançar en el marcador, però ja abans del descans el Benissanet, que va remuntar ja la represa, sentenciaria amb el 3-1, tenint altres opcions per ampliar el marcador. Pel que fa a futbol femení, la segona divisió, l'Aldeana, que va guanyar 3-0 el Subirats, l'equip Aldea és tercer, a dos punts del líder Terres de Lleida. El Gandesa va golejar el camp de l'Avinyonet 0-5 i el Roquetenc, que es va imposar a Montblanc 0-2. Pel que fa a la Lliga de Futbol 7 femenina, Terres de l'Ebre, Tortosa 1, Arnes 3, Campredó 1, La Plana 1, Ampolla 0, Olímpic 2, Remons Vitem 2, Amposta 0, i el duel de la jornada, femení Alcanà 2, Perelló 1. El femení Alcanà és el líder amb 21 punts, el Perelló es queda a la segona plaça amb 15, però amb un partit menys. Dos equips favorits per a assolir el títol es van enfrontar en esta jornada passada. Pel que fa als veterans, que Paco Callarisa ens ho fa arribar cada setmana, Canareu 0, Alcanà 2, en Roquetenc 2, Aldeana 1, Tortosa La Plana suspès, com també el Perelló Amposta, i finalment Vinaròs 2, Rapitenca 3. Fins aquí el programa d'avui. Carlos i l'Albert hem fet marató, hem parlat de la tercera catalana, del primer equip i també de la quarta. Em quedo en moments determinats de l'entrevista, del programa, moments en què t'he vist emocionat. Sí, bueno, com he dit, pues, han llegut moments molt durs i pues, ara són bonics i te reconforten. Carlos, gràcies i fins la pròxima. Moltes gràcies a tu, Michel. Fins aquí el programa d'avui. Després del que va passar ahir, és una setmana en la que hi ha un abans i un després. Gràcies de nou a tots per les vostres felicitacions i per estar, pues, fer costat per a este homenatge que s'està organitzant per a l'estiu vinent. Torno a repetir que no sé si mereixo tant, però el cert és que necessitaré uns dies per a anar assimilant tot el que va passar en el programa d'ahir. Esta setmana el mes Ebre serà en dijous, els jocs habituals. Gràcies per l'atenció dispensada. Bona nit i bona setmana.